Es tracta d'un servei personalitzat en el que es pretén acompanyar tant veïnat com empreses sobre qualsevol tipus de consulta energètica. Tot i que fa 3 anys que tothom pot accedir-hi mitjançant cita prèvia, en els últims mesos s'ha produït un repunt de les persones que acudeixen per ser assessorades. Aquest és un servei que quan nosaltres vam entrar a l'estiu del 19 ja funcionava, però clar, com que potser ja feia uns mesos que anava, o un temps que anava, la gent ja l'havia anat coneixent i que ho havia necessitat, havia vingut, però després no hi havia massa demanda, algun cas puntual. Clar, en pic ja vam ser que vam entrar el 2020 i que el Covid va ser en seguida, vam veure que havia la necessitat de continuar-ho perquè ens oferien poder fer el servei de manera telefònica o per correu electrònica i d'aquesta manera pues, aquella gent que estava a casa pues, no calia que es desplacessin. I a banda, doncs, bueno, la Covid també va portar molta vulnerabilitat en tot el tema energètic i pensàvem que era un bon servei per si la gent tenia dubtes en la factura o com fer una reclamació davant la companyia, bueno, doncs per anar, doncs anar mirant. Clar, a l'engegar el 2021 i en tot el canvi tarifari vam pensar que era el moment també de continuar. Volíem aquest any tornar a fer promoció perquè la gent sapigués que existia el servei i a banda de donar suport en aquest increment de tarifes que ha hagut, doncs, bueno, també s'està començant a parlar molt d'autoconsum. No? Pues esta persona també pot fer uns passos previs de guiar i assessorar. Tot i que amb la pujada del preu de la llum l'assessorament ha anat dirigit a orientar sobre mantenir o millorar l'import de la factura o aclarir els horaris de les tarifes, el cert és que les consultes han anat definides al llarg dels serveis en diferents línies. Albert Marquès és l'assessor energètic ASCO. Bé, bàsicament les consultes es poden dividir en dos parts. Un és el tema del preu, buscar alternatives. L'altre és el tema de problemes amb la pròpia factura, com a orientació amb el canvi de nom, amb el canvi de potència, etc etc. I una altra part, ara que s'estava ficant desenvolupant, era el tema de les energies renovables i la instal·lació de plaques solars. Però això dels plaques solars, que ara ho estàvem desenvolupant, ha quedat una mica solapat amb el tema de l'enorme pujada de la llum. I aquí consisteix en explicar a la gent que no tothom es veu afectada pel canvi de llum, sinó que la meitat més o menys de les factures es queden igual. Puja una mica el quilowatt, però a les 24 hores segueixen pagant el que pagaven. És l'altra meitat de les factures, sobretot el mercat regulat o preu indexat, que fa que el preu canvi amb 3 franges horàries i s'han de vigilar molt perquè, si no, la franja que és més cara és més del doble del que s'estava pagant fins ara. El servei de consultoria s'ofereix en dimecres cada 15 dies. Per sol·licitar cita prèvia es pot fer per telèfon o presencialment en horari d'atenció al públic. També està disponible telefònicament i via correu electrònic.